Explica'm què entens tu com a gènere literari als relats. Clar, aquesta pregunta és molt interessant. De fet, en algun programa ens ho hem preguntat. Clar, un relat es podria entendre, és un gènere en si mateix, però és tan ampli que pot voler ser moltes coses. És a dir, un relat pot ser tant el que diem com a un microrelat, que és a dir, com ben bé una frase, fins al que ens coneix també com una novel·la curta. És a dir, parlem d'això, de tot el que queda entre una frase, una senzilla frase que t'explica una història, fins al que seria ben bé el límit d'una gran novel·la. Per tant, tot això, tot aquest espai que queda aquí, és el que crea el relat. I llavors, la gràcia del relat és que en aquest espai que sol ser curt, perquè aquesta és la gràcia, que és més curt que la novel·la, ha d'intentar provocar o suscitar tantes emocions en el lector com una gran novel·la. I llavors és com que el relat m'encanta perquè ha de poder, en aquesta immediatesa, poder transmetre amb molta convicció i de manera molt directa i molt clara. Llavors és com que sintetitza totes aquestes emocions en una franja literària molt breu. I això és el que a mi m'interessa relats, per això és el meu gènere preferit. I sobretot perquè hi ha una part reivindicativa també. És a dir, jo crec que, com a mínim a l'institut o la majoria de llocs que la literatura que es comenta és una literatura basada en la novel·la llarga, la novel·la clàssica. I jo penso que el relat té un encant que s'ha de posar en valor avui en dia, en un temps en el qual veiem les xarxes socials es basen en la immediatesa, en el moment, en definitiva, en poder transmetre coses de manera molt concreta. El relat ofereix això. És a dir, jo crec que és la versió més moderna de la literatura, no en quant a cronologia, sinó que és molt actual. I posar-la en valor estaria molt bé perquè es podria difondre la literatura d'una manera que és molt atractiva, com he dit, pels joves o per la gent que, en definitiva, potser veu que no té prou temps o prou ganes per començar una novel·la en la seva rutina perquè la té molt apretada de temps, però un relat pot encaixar molt bé en aquest temps i dir, mira, amb el temps que faig un recorregut de metro, doncs em puc llegir un relat. O els 5 minuts abans de dormir llegeixo un relat i no et suposa el desgast temporal que a vegades suposa haver de llegir una novel·la sencera.